Hola, si em sentiu, així. Bé, primer de tot, moltes gràcies als companys i les companyes de Reus per haver-nos convidat. Precisament no perquè, pel que puguem venir a explicar-vos o a xerrar, sinó especialment pel que comentava, no? Per escoltar i per rebre la informació i tots aquells dubtes o reflexions que pugueu aportar des d'aquí Reus una mica el context i el moment que vivim en relació al referèndum. Jo us explicaré de forma molt breu amb aquest objectiu, no? De poder tenir un debat i que pugueu participar també d'aquest acte. Una mica com des de la CUP estem plantejant el moment polític en el que ens trobem, com ho estem plantejant a nivell organitzatiu i també com això, aquest plantejament, com el fem de cara al que volem assolir, que és la celebració evident del referèndum i la victòria del sí en aquesta cita. D'entrada, i l'agraïment que deia a les companyes de Reus va per la invitació a l'acte d'avui, però també per l'organització d'un debat important que la CUP tindrem demà, precisament també aquí a Reus, en el qual reflexionarem sobre el moment polític, sobre els escenaris que se'ns obren i especialment sobre, com a organització i com a moviment, què podem aportar en aquest eixamplament de la base que moltes vegades anem repetint però que a vegades tampoc sabem com concretar, no? Com des de la CUP podem aportar, des de la nostra perspectiva política, des de la nostra visió, aquest eixamplament i aquesta victòria del sí al referèndum. Primer, això, com ho fem? Doncs amb un debat ampli, amb un debat des de les bases. Ara mateix, aquests dies, les assemblees locals, no, estan debatent i estan plantejant el debat per poder-lo formular i per poder-lo treballar col·lectivament en el Consell Polític que celebrarem demà a Reus. I precisament una de les qüestions que portem a debat és la campanya que la CUP pot fer pel sí al referèndum. D'entrada, el que ens plantegem, com us deia abans, és com la CUP, des dels seus principis polítics, com l'esquerra independentista, des dels seus principis polítics, pot aportar des de l'esquerra independentista aquest eixamplament de la base. I el que tenim molt clar és que cal ampliar el públic que pot sumar-se a l'opció independentista, a l'opció desobedient, perquè com sabem tenim molt clar que l'assoliment de la victòria del referèndum ha de passar per un període, per una acció desobedient en relació a l'actitud de l'Estat espanyol envers la nostra voluntat de votar i de ser sobirans a les nostres decisions. Tenim molt clar que la campanya que podem plantejar des de la CUP i ha de passar per una focalització en aquells públics que tenen clar que la perspectiva d'una vida més digna, d'una vida més digna de ser viscuda, és possible gràcies a la independència més enllà de l'Estat espanyol. I és una campanya en què volem focalitzar molt també que considerem que la millor campanya que ens pot ajudar a assolir aquesta victòria del sí ha de passar per explicar molt bé el que ve després del referèndum, que és un procés constituent, transparent, participat i vinculant. En aquest sentit, sí que quan parlàvem, venim cap aquí, consideràvem interessant també plantejar una mica el calendari i el que va significar l'irrupció del referèndum en el calendari que hi havia previst o que teníem a l'horitzó. El referèndum implicava un replantejament d'una redimensió del procés constituent i és en aquest sentit que el període, que els mesos que ens venen per davant, considerem que cal, que és molt important que expliquem què és un procés constituent, quins processos constituents s'han dut a terme en altres llocs del món i com volem nosaltres aquest procés constituent. Això ho hem de fer des de la base, per descomptat, des de l'activació popular, als carrers, a les assemblees, a les organitzacions, als moviments socials, però també considerem que és important que hi hagi una implicació institucional en explicar què és el procés constituent. Per tant, plantegem que de forma paral·lela, en el període en què estiguem explicant i estiguem parlant
de por qué votar sí en el referéndum es la mejor opción, también estiguem posant en valor la necesidad de este proceso constituent como la mejor eina para acabar convencent o para incorporar colectivos, personas en aquest movimiento independentista y en aquest sí al referéndum. Més enllà d'això, la voluntat també és poder-nos organitzar, com ja hem fet sempre, posar en valor la nostra capacitat mobilitzadora, com en moltes vegades des de l'esquerra independentista tenim moltíssimes experiències d'èxit en visibilitzar lluites, en visibilitzar moviments socials, en visibilitzar transformacions socials. Per tant, tot aquest bagatge, tota aquesta experiència que tenim de mobilització, de campanyes, d'activitat al carrer, de capacitat de debat, de donar-nos temps en processos deliberatius, en processos d'escoltar, no, intercanviar, puguin ser doncs, la millor eina que tenim, que són les nostres mans, la nostra experiència, la nostra manera de fer, que en cap cas vindrà determinada per no, grans campanyes de comunicació que puguin donar-nos grans eslògans i molta publicitat, sinó que pugui arrelar de forma clara quina és aquesta, no? Quina és la perspectiva que des de l'esquerra independentista i en concret des de la CUP podem donar en aquest sí al referèndum. Aquesta és una mica a grans línies, poden semblar obvietats, però és important recordar-ho perquè a vegades, no? Podem perdre'ns també en la manera de fer d'altres i per nosaltres això és important, aquest plantejament. Estem en un debat obert ara mateix sobre com plantejarem aquesta campanya i el que sí que tenim clar són aquestes premisses que us explicàvem ara. Dit això, també seran importants totes les aliances, que ja feia referència, que puguem fer més enllà del que són les organitzacions de l'esquerra independentista, com podem sumar aliats que hem tingut per altres lluites en aquesta lluita que és l'assoliment de la República Catalana. No sé, jo, de fet ja us deia, no volia allargar-la molt, sinó plantejar aquest escenari, aquest punt de partida, que és el que ara mateix estem treballant i des de la CUP s'està debatent, per també donar l'oportunitat d'això, de debatre i bàsicament deixar la paraula a l'Anna per explicar-nos una mica més alguns detalls que ella explicarà molt millor que jo, segur. Moltes gràcies.